Bon dia, benvinguts i benvingudes a les converses de Contaminació Barcelona. Jo soc la Meritxell Bernat. Avui parlarem sobre com es relaciona la contaminació atmosfèrica de les ciutats a les afectacions amb el fetus i al desenvolupament de les primeres fases de vida. Per fer-ho, contem amb Ioar Ribas, que treballa en el projecte VISC, que ara tracta sobre aquests temes i que s'emmarca en l'IS Global. Sense més, benvinguda, Ioar, i moltes gràcies per voler participar en aquestes converses. Moltes gràcies a vosaltres per interessar-vos per la nostra recerca. La primera pregunta a fer-te és qui és Ioar Ribas? Jo vaig estudiar Ciències Ambientals i des de fa uns anys que em dedico a la recerca de com estem exposats als contaminants atmosfèrics i també com aquesta exposició a aquests contaminants afecta la nostra salut. Sobretot, vaig començar amb un estudi que vam fer a les escoles de Barcelona, avaluant l'exposició dels infants als contaminants atmosfèrics quan estaven a les escoles, i a partir de llavors he anat treballant en altres projectes, sempre intentant relacionar contaminació atmosfèrica i salut. I ara sí, què és el projecte VISC? Doncs l'estudi VISC és una cohort, que vol dir que és un estudi en el que fem seguiments en el temps de les persones que hi participen. En el nostre cas, les participants que vam convidar eren embarassades en el seu primer trimestre d'embaràs, amb la idea de poder començar a mesurar l'exposició a diversos factors ambientals i el desenvolupament dels fetus i els seus nadons des de l'inici de l'embaràs. És una cohort de 1.086 voluntàries, la cohort ja està tancada, ja no estem incorporant noves participants, i ara el que fem és que continuem seguint els seus fills i filles. I l'objectiu concret de l'estudi és mirar aquestes embarassades? Sí, l'objectiu principal de VISC, després té diversos subestudis, per dir-ho d'alguna manera, però l'objectiu principal és veure com afecten la contaminació atmosfèrica i soroll, entre d'altres factors ambientals i, per exemple, com afecten també els estils de vida, al desenvolupament del cervell dels nens i les nenes. O sigui, l'objectiu principal és veure com afecten el neurodesenvolupament. Però en realitat estem mesurant moltes altres coses, tant de la part d'exposició, com us deia, contaminació atmosfèrica i soroll és un dels principals, però també exposició a altres tòxics, també estils de vida, per exemple, a nivell d'activitat física, qualitat de la son, etc. O sigui, realment estem mesurant moltes coses o mesurant-les directament o a través de qüestionaris, i també estem mesurant molts possibles efectes en la salut. A part del neurodesenvolupament, també estem mirant pes al néixer, per exemple. En teoria, un dels efectes de la contaminació atmosfèrica és que els nadons acostumen a tenir un pes més baix, aquells que estan exposats a nivells més alts, doncs pes al néixer és un altre dels efectes que estudiem. També tindrem informació sobre temes cardiovasculars, respiratoris, o sigui, la idea és això, anar seguint els infants a mesura que van creixent i anar veient com afecta la contaminació en aquestes variables de salut. I una pregunta, a les embarassades també els hi mireu algun efecte sobre l'embaràs, diguem? A part dels efectes sobre el fetus i els infants que neixen, hi ha algun o no? La veritat és que, sí, en realitat sí. O sigui, la idea és que les participants també, clar, l'objectiu principal és veure l'efecte en els nadons, però també estem demanant, passant tests per veure, per exemple, la salut mental de les voluntàries. Un test que estem passant és el test de depressió postpart, per exemple, per veure si la contaminació atmosfèrica també pugui tenir un efecte en la salut mental. I, de fet, les embarassades, les mares, diguem, continuen sent participants de VISC i una mica la idea és que també les continuem avaluant en el temps, tant per la part de salut mental com probablement altres mesures,
amb la idea que també, evidentment, volem veure els efectes en els infants perquè el volem estudiar des dels inicis, però sí, també és una oportunitat per veure com afecten aquests factors ambientals a les voluntàries, a les dones, a les mares. I heu tingut algun resultat sobre si té efectes a la salut mental o encara no hi ha resultats concloents, potser? La veritat és que al setembre vam tenir l'últim naixement, o sigui que acabem de tancar el que li diem la part prenatal. Ja tenim totes les dades d'exposició a contaminants, ja les tenim totes recollides. També tenim tots els qüestionaris d'aquesta part tancats, tenim totes les dades dels naixements, dels pesos, etc. Ja tancats, però ara és una tasca enorme depurar totes aquestes bases de dades i començar a fer les anàlisis. O sigui que els resultats són molt preliminars i són com descriptives de cada part, però no hem fet l'associació, encara no podem dir quins efectes hi ha a la salut. Bé, esperarem. Sí, haureu d'esperar una miqueta. Llavors, jo et volia preguntar si ho sabies, quin va ser el punt de partida d'aquesta recerca, d'on va sorgir la idea? Sí, en els últims anys la recerca entre contaminació atmosfèrica i efectes en el neurodesenvolupament està guanyant molta força perquè és un tema que potser no s'esperava abans, sempre s'havia relacionat contaminació amb efectes a l'aparell respiratori, perquè és el que et diu respirem, doncs afecta també al cardiovascular, però des de relativament fa pocs anys s'ha vist que també poden haver-hi efectes al cervell i al neurodesenvolupament. Llavors, el punt de partida, de fet, és un estudi anterior que també es va fer a East Global, en el que de fet, el que t'he comentat abans, en el que vam estudiar a les escoles els nivells de contaminació amb la idea de relacionar-los amb neurodesenvolupament dels infants, en aquest cas de 7 o 9 anys, que anaven a aquestes escoles. I justament en aquest estudi vam poder veure com aquells nens i nenes que anaven a escoles amb uns nivells de contaminació més alt tenien un nivell de neurodesenvolupament una mica menor que aquells que anaven a escoles amb un aire més net. És a dir, els que anaven a una escola amb més contaminació tenien un menor nivell de memòria de treball i un menor grau d'atenció. És el que vam poder estudiar a BRIEF, que és aquest projecte. Llavors, l'investigador principal d'aquest projecte va dir, ostres, la pregunta que ens vam fer no era ostres, i quan comencen aquests efectes? És una cosa que ja ve des del naixement, o sigui, des que ens estem formant al ventre de la nostra mare, o és una cosa que és puntual i que, a més és reversible? O sigui, van quedar com moltes preguntes obertes, que és el que ara intentem respondre amb BISC. O sigui, veure des de l'inici què passa i com va evolucionant amb el temps en base a les diferents exposicions que es tenen a l'embaràs i al llarg de la vida. Molt bé. I llavors, la pregunta que se m'acut és com mesureu la contaminació que hi ha a l'aire i també en general quins són els carrers de Barcelona amb més contaminació i quins amb menys? No sé si això ho heu identificat. Aquesta pregunta de quina és la zona més contaminada és una que preocupa molt. Nosaltres el que hem fet és fer mesures personals, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, molts estudis que volen relacionar contaminació amb salut es basen en la xarxa de monitoratge que tenim, que li diuen les cabines, de mesura de contaminació atmosfèrica, que poden ser una bona representació de l'àrea on estan, però volíem anar un pas més enllà i mesurar individualment quina és l'exposició d'aquestes voluntàries. Llavors, el que fèiem era anar a casa d'aquestes voluntàries i mesuràvem diversos contaminants. Per una banda, teníem unes motxilles que les portaven durant 48 hores, en les que mesuràvem partícules PM2,5, que són unes partícules que estan en suspensió de 2,5 micròmetres o menys, black carbon, que és un tipus de partícula molt relacionat amb les emissions de trànsit, i també NO2, que en aquest cas és un gas, però que també està molt relacionat amb les emissions del trànsit. Llavors, durant 48 hores sabíem exactament què respiraven aquestes voluntàries. I després, a part, l'NO2 el mesuràvem durant tota una setmana
a nivell personal, o sigui, dins d'aquesta motxilla i després ho portaven amb un penjoll, però també a la façana de la seva casa, o sigui, a través de la finestra o el balcó el penjàvem a la façana i també a l'interior de la seva habitació. O sigui que realment coneixíem el seu carrer, quins nivells tenen, la seva habitació on passa moltes hores del dia dormint, quins nivells de contaminació tenen i ella a nivell personal, a mesura que es va movent per tota la ciutat, també quins nivells tenen. També he de dir que la pandèmia ens ha afectat una mica perquè, clar, hi havia molt de contacte amb les voluntàries i aquí vam haver de reduir una mica. I llavors el que vam fer és que la part de la motxilla no la vam poder fer, però sí que fèiem la part de l'NO2, que els entregàvem un kit i elles mateixes ho instal·laven a casa seva. O sigui, els donàvem unes instruccions i... Però la idea era des d'aquesta de tenir les mesures individuals de cada voluntària. I en quant a quines zones són les més contaminades, bé, aquelles on hi ha més trànsit. A Barcelona acostuma a ser la zona central, l'Eixample, també carrers que estan, bueno, les principals vies de trànsit, no? Crec que no és cap sorpresa. A Barcelona una de les principals fonts de contaminació és el trànsit, que és la que genera que els nivells siguin més alts. D'acord. I llavors has comentat que mesuràveu partícules de 2,5 i black carbon i NO2, no? Has comentat, i que són tots tres, principalment les emeten els cotxes. Mesuràveu algun altre contaminant? Mesureu aquests tres? Bé, el que són les partícules PM2,5, com que les recollíem amb un filtre, o sigui, aquesta motxilla, bàsicament el que hi havia era com una bomba de succió d'aire que estava enganxada a un, bueno, se li diu un impactador, on hi ha un filtre. Llavors, l'aire passa a través d'aquest impactador, però les partícules es queden retingudes en aquest filtre. O sigui que, a part de conèixer els nivells de PM2,5, que és aquestes partícules, que se li diu PM2,5, sabem la composició química d'aquestes partícules. Per tant, aquí podem saber quins nivells de coure, de plom, de zinc, una sèrie molt llarga de metalls i d'altres elements estàvem exposats. Realment tenim molta informació, però bàsicament els que hem mesurat són aquests, o sigui, PM2,5 i la seva composició química, black carbon i NO2. Esteu començant a seqüenciar microARNS i de mostres de la placenta de les embarassades. I et volia preguntar, primer què vol dir seqüenciar microARNS i després quina informació ens pot donar aquesta tècnica. Sí, he de dir que aquesta no és la meva àrea, o sigui, no soc per res experta en aquesta àrea, ho porten les meves companyes, perquè som un grup molt gran i molt multidisciplinari i jo porto més la part ambiental. Però, bàsicament, els microARN són fragments de mida petita d'ARN, però que no codifiquen proteïnes, sinó que regulen processos biològics. Aquestes molècules poden estar modulades per la contaminació atmosfèrica i altres factors ambientals i, clar, aquestes alteracions podrien estar relacionades amb algun tipus de malaltia o alguns tipus de canvi en l'estat de salut. Seqüenciar els microARNs et permet saber quins són i en quina quantitat es troben a la placenta. La idea és conèixer quins tenim i en quina quantitat. I això ens permet estudiar l'impacte que factors ambientals, com per exemple la contaminació atmosfèrica, durant l'embaràs tenen en aquestes molècules i explorar si aquestes alteracions podrien influir a la funció placentària o al desenvolupament del fetus i també la salut dels nadons, tant a curt termini com a llarg termini, o sigui, com més endavant en la seva vida. És una part de genètica que estudiem això, si aquestes possibles alteracions derivades de la contaminació atmosfèrica tenen algun efecte després a nivell de salut. I ja sé que has dit que just esteu tancant ara la recopilació de dades i que no teniu resultats definitius, però no sé si ens podries fer una mica de spoiler i explicar-nos si heu vist alguna tendència sobre quins són els efectes que té la contaminació en el fetus, en el desenvolupament de l'embrió, si es traspassen també en els infants, alguns d'aquests efectes, o com unes primeres tendències. Ja sé que no seran concretes.
Realment de VISC encara no tenim res, però sí que hi ha altres, en resultats d'altres estudis sí que esperem trobar que hi haurà alguns efectes tant a nivell del desenvolupament del cervell com d'altres malalties, ja sigui respiratòries o cardiovasculars, fins i tot també tenim informació sobre dieta i podem avaluar com afecta la contaminació amb la dieta a l'obesitat, o sigui que no tenim resultats, però en base a altres estudis que s'han fet similars també, amb seguiments a diferents edats als infants, ja sí que esperem que hi hagin efectes, però de moment no tenim resultats, no puc avançar-te res perquè no ho hem mirat encara. La hipòtesi és que sí que hi ha un efecte i és el que volem avaluar. I seria en la concentració, ens has dit, no? Segurament, o...? Sí, es poden avaluar diverses vessants del neurodesenvolupament. T'he comentat abans memòria de treball i atenció perquè és el que vam mirar a l'estudi BRIEF, que és el que tenim resultats, però aquí, de fet, ha vist que estem fent també molta neuroimatge, és a dir, a la setmana 32, al tercer trimestre d'embaràs, ja vam fer una neurosonografia, que és com una ecografia del cervell. O sigui que aquí ja podem començar a veure des d'abans del naixement com s'està formant el cervell i llavors, en base als nivells de contaminació que hagi estat exposada cada voluntària, potser podrem comparar els volums d'algunes parts del cervell per veure si amb uns fetus és més gran o més petita i com podria això afectar a processos. O sigui, la part de neurodesenvolupament és tant a nivell estructural del cervell com de, per exemple, nivell cognitiu, de desenvolupament de motricitat, o sigui, com que comencem amb nadons petits, doncs podem veure si a nivell de motricitat també el desenvolupament és diferent, de llenguatge, o sigui, hi ha com diverses vessants i estem fent això, imatges a les 32 setmanes i també una submostra de 100 i pico nens i nenes. Els hi van fer una ressonància magnètica quan tenien 27 dies de vida. O sigui que també tenim una imatge del cervell d'aquests nadons molt completa, també a nivell funcional, no només d'estructura, quan tenien 27 dies de vida. O sigui que realment anàvem a mirar des de l'inici de la vida com afectava la contaminació atmosfèrica. I hi ha l'última pregunta que volia saber si hi ha estudis similars al VISC en altres ciutats europees que també s'hagi mirat a les embarassades, no sé. De fet, sí. De fet, hi ha diverses cohorts, diversos estudis que fan seguiments durant el temps des de l'embaràs, o sigui, amb la idea d'estudiar després els efectes amb els fills i les filles. A diverses ciutats europees. De fet, a Sabadell hi ha un altre cohort que es diu la cohort IMMA. Hi ha altres ciutats, de fet, la cohort IMMA, l'estudi IMMA té diverses cohorts a diverses ciutats d'Espanya, també a València, Granada, Guipúzcoa, Mallorca, o sigui que aquest tipus d'estudis són comuns. Bueno, comuns. N'hi ha també a altres ciutats europees, a Dinamarca n'hi ha un altre, a Holanda hi ha un altre important. Vull dir que sí que n'hi ha més, però el que aporta VISC que no s'ha fet abans és sobretot aquesta part, per exemple, de la neurosonografia a l'embaràs, que la resta d'estudis no estaven potser tan focalitzats en avaluar el neurodesenvolupament, llavors sí que s'estudiaven moltes coses, molts efectes en la salut, però no tan centrat en el neurodesenvolupament. A VISC tenim aquestes imatges del tercer trimestre d'embaràs, també al cap d'un mes de vida, les ressonàncies magnètiques, i tot l'estudi s'ha planificat tenint en ment aquest objectiu del neurodesenvolupament, tot i que estudiem altres coses, i aquesta és com la novetat d'aquesta cohort que hem començat, que hem creat dins d'aquest projecte. Molt bé, doncs jo ara hem d'acabar, però no ho vull fer sense donar-te les gràcies per participar en aquestes entrevistes i res, moltes gràcies, molt interessant el projecte. Moltes gràcies a vosaltres. Si voleu més endavant, quan tinguem resultats, podem tornar a parlar i ja us presentem més dades. Perfecte, doncs ja us contactarem. Molt bé, gràcies.
A tu. Acabem, doncs, avui el podcast recordant-vos que si voleu saber més coses sobre la contaminació a Barcelona, teniu molta informació disponible a contaminació.barcelona.